Una pregunta. La majoria estem d'acord en que s'enquitranen l'avinguda i els carrers principals del poble, igual que els carrers més deteriorats, com per exemple s'hauria de fer el carrer Palància, el Pare Bonaventura, que té clots a dreta i a esquerra, que no li caben més. Ho dic perquè l'avinguda de València ja està enquitranada i quasi acabada, però sempre hi ha un però. Jo tinc així, me l'he deixat baix, però el tinc, tota la documentació que l'any 2009 presentaren 127 veïns, firmaren 127 veïns de l'avinguda i on, diguem, enumeraven quins eren els pros i contres. És normal que el que viu en un carrer, si van a fer una actuació en aquest carrer, si li preguntes al veí, te ho diu de pe a pa i de primera el que ell pensa. Però l'any 2009 governava el Partit Popular i estava Mariano Sanchis governant. Mariano Sanchis és veí de l'avinguda. Què va fer amb aquest document? Perquè s'ha fet pràcticament el mateix projecte. El va tirar al calaix, perquè, clar, a vegades sense comptar en els veïns és molt difícil eixir tots els dies de casa que no te facin la cara roja. Aleshores ell el va deixar al calaix i ara s'ha tret, s'ha fet i no s'ha tingut en compte, perquè així no m'ho han fet arribar, el parer dels veïns. Una mostra més que no tenen mai en compte és típic del Partit Popular no comptar amb els agents implicats. La pregunta, ara m'ho contesteu, senyora alcaldessa, veig que m'estic en el meu torn. Home, va, no, senyora Galcerà, vostè ara després me contesta. Jo li dic, la pregunta és, per què no han tingut en compte... Està fent les preguntes el senyor Esteve. Un veí, des de l'any pas 5 anys que estava en aquest projecte, i ara l'ha de contestar i no ha vengut... Senyor Galcerà... Ara, quan t'acabes, ja no acabat. És que encara no acabat. Mentira, la mentirosa és vostè. Senyor Galcerà, no. Jo no és ninguna mentira. Senyor Esteve, continue. La veritat per davant i si no... Perdona que te diga, perdona que li diga, senyor Galcerà, a mi han vingut els veïns i m'han donat l'escrit de l'any 2009, en tot. Això és mentira? A mi. En el 2014 ningú veia por aquest projecte. Ningú. Estem a 15. Ja. Però a veure... Me deixa que acabe. A veure, senyor Galcerà, dice que acabe el senyor Esteve. Me deixa que acabe. Jo he parlat amb diferents veïns, a mi han vingut quan m'han vist i m'ho diuen. Ara després me contesta. No sé, no, home, clar, jo no dic ninguna mentira. Jo no dic ninguna... Quina mentira estic dient jo? Ara després... Quina mentira estic dient jo? A mi m'han donat les firmes i està ahí. I el document, escolta... A veure, senyora Carceller i senyor Galcerà. Que han vingut l'altre dia. A veure, senyor Esteve. És possible. Clar que és possible. A veure, senyor Esteve, no ho diga així i faig-nos a plegar el document. Així quan li pregunta al senyor Esteve si ficava cartells o no ficava cartells, doncs pregunte vostè també quan li ho donen. Però ho pregunteu tot. No, perdona, ho tinc així. Mira, pensava que l'he deixat baix. De veritat, me fas major i me pensava que me l'he deixat baix. Així està el document signat en totes les firmes. I me l'han donat els veïns, jo no he anat a demanar-lo. Però, bueno... A veure, senyor Esteve... A veure, jo vaig a tancar això dient, home, talla-lo vostè, home, tindré que exposar jo el tema. Jo estic dient que hi ha hagut veïns que m'han dit que no s'ha comptat amb ells, i així està el document que se presentà l'any 2009 i que han continuat sense comptar amb ells. Dit literalment, han tret el projecte del calaix i en premeditació i alevosia l'han tirat endavant sense tenir en compte. Això és el que me diuen a mi els veïns. Cuidao, no ho dic jo. La pregunta és, per què no han tingut en compte les suggerències dels veïns de l'Avinguda de València? Ara després m'ho contesten. Altra vegada. No, senyora Carceller. No, senyora Carceller. Quan li toca a vostè. Mira. Ala, va. Puc continuar, senyora alcaldessa? Demana-li permís a la senyora Paz. Home, puc continuar? Pues a veure si mos se fa de nit. Sí, senyor Esteve. Vale, molt bé. Una altra pregunta. Uns veïns del carrer dels Horts, encreuament